L'Hospital de Terrassa rep més recursos arran de la desprivatització de la Clínica del Vallès, segons ha dit avui el conseller de Sanitat, Antoni Comín. El Consorci Sanitari ha rebut 2,5 milions d'euros, 10 treballadors i 1.300 altes. Amb aquests recursos s'han pogut obrir més llits i més quiròfans. BBVA i Catalunya Caixa han culminat la seva integració. A Terrassa, la xarxa queda constituïda amb 38 oficines i s'hi estableix la seu territorial de Catalunya. Acaba així un procés tècnic i informàtic d'unificació que ha de permetre als clients de totes dues entitats operar indistintament en els dos bancs. Això suposa un increment del nombre d'oficines i de caixers al seu servei. Els restaurants locals El Cel de les Oques i Sara han estat reconeguts com a VIP gourmand de la guia Michelin. Es tracta d'una categoria gastronòmica de la prestigiosa guia que selecciona establiments de restauració amb una cuina de qualitat per sota dels 35 euros per comensal. Gemma Gutés, la referència ofensiva del Club Natació Terrassa Femení de Waterpolo, es retira. L'atacant argumenta manca d'il·lusió i abandona la pràctica d'aquest esport amb 27 anys. És, doncs, la tercera baixa sensible per al conjunt agarenc després de les de Maribel Cuesta i Paula Leitón. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'Hospital de Terrassa rep més recursos arran de la desprivatització de la Clínica del Vallès. El Consorci Sanitari ha rebut 2,5 milions d'euros, 10 treballadors i 1.300 altes. Amb aquests recursos s'han pogut obrir més llits i més quiròfans, segons ha dit avui el conseller de Sanitat de la Generalitat, Antoni Comín. La desprivatització de la Clínica del Vallès s'ha completat amb èxit. Així ho ha confirmat el conseller de Salut, Antoni Comín, a les portes del centre i acompanyat del comitè d'empresa. Comín afegeix que el procés ha fet mantenir la qualitat assistencial dels pacients, sense perdre llocs de treball i estalviant diners del pressupost de la Generalitat. Així, a 15 d'agost s'acabava el contracte entre el CatSalut i la clínica. A partir d'aquesta data, els pacients, el pressupost i el personal sanitari s'han derivat a dos centres públics, el 66% del pastís al Parc Taulí de Sabadell i el 33% restant al Consorci Sanitari. Això significa que l'Hospital de Terrassa ha rebut 2 milions i mig d'euros, 10 treballadors i 1.300 altes. Amb aquests recursos s'han pogut obrir 20 llits i 8 sessions setmanals de quiròfans a la tarda. Per tant, estem obrint els llits i estem obrint els quiròfans dels nostres hospitals públics que fins ara no estaven oberts. Estem utilitzant els quiròfans dels nostres hospitals públics que fins ara per la tarda no utilitzàvem i no treballàvem, i estem obrint aquelles plantes, aquelles unitats d'hospitalització dels nostres hospitals públics que fins ara estaven tancades. I això és una grandíssima notícia pel nostre sistema sanitari i des del punt de vista de reforçar el caràcter públic del nostre sistema sanitari. A més, el departament ratifica que assumeix el deute històric de 35 milions d'euros del Consorci Sanitari de Terrassa, que s'anirà eixugant paulatinament. Després de Sabadell, el conseller ha visitat també Terrassa per reunir-se amb la direcció de Mútua. Acabat el primer capítol, el de la Clínica del Vallès, el procés d'enfortir el caràcter públic de la sanitat catalana té encara dues parades més: l'Hospital General, a finals de desembre, i més endavant li tocarà el torn a l'Hospital Universitari Sagrat Cor. Doncs bé, la plataforma en defensa de la sanitat pública ha tornat a convocar aquest matí de dijous una concentració per donar suport a Luisa Villar, una dona que porta 7 anys esperant que algun cirurgià de Mútua de Terrassa l'operi d'una lesió lumbar. La mobilització s'ha fet coincidint amb la visita que el conseller Comín ha dut a terme a l'Hospital Mútua de Terrassa. De fet, el mateix conseller ha pogut escoltar el que li demanaven els membres integrants de la protesta i la mateixa afectada, a la que podem veure en aquestes imatges. Villar té dolor des de l'any 2007. Està diagnosticada de diverses hèrnies lumbars des del 2009 i no va ser inclosa dins de la llista d'espera de cirurgia fins al març d'aquest any. Aquests terminis tan llargs per derivar-la i la manca d'algunes proves necessàries que ella mateixa ha hagut de pagar de la seva butxaca han agreujat la seva lesió, arribant a afectar també les cervicals, segons ha denunciat el col·lectiu en defensa de la sanitat pública.
La integració de BBVA i Catalunya Caixa ha creat una xarxa de 38 oficines a Terrassa. És aquest el resultat després de tancar-se un procés tècnic i informàtic d'unificació que ha de permetre als clients de totes dues entitats operar de forma indistinta en els dos bancs. Això suposa un increment d'oficines i caixers. BBVA i Catalunya Caixa han culminat la seva integració. A Terrassa, la xarxa queda constituïda amb 38 oficines i s'hi estableix la seu territorial de Catalunya. Culmina així un procés tècnic i informàtic d'unificació que ha de permetre als clients de totes dues entitats operar indistintament a BBVA i a Catalunya Caixa. Això suposa un increment del nombre d'oficines i de caixers al seu servei. S'ha creat una estructura de xarxa comercial que compta amb 967 sucursals. Amb el 25% de quota de mercat i 2,6 milions de clients a Catalunya, BBVA ha duplicat la seva xarxa en els últims 4 anys, tenint en compte també el procés d'integració amb Unim. L'entitat està present en el 100% de les poblacions amb més de 8.000 habitants. Des del banc informen que continuaran apostant per la banca de proximitat i el compromís amb el territori, així com implicant-se en les necessitats socials a través de la Fundació Antigues Caixes Catalanes. D'altra banda, l'entitat inicia una etapa amb una nova estructura organitzativa. El banc compta amb dues direccions territorials a Catalunya, una a Barcelona, que dona servei als clients de la ciutat comtal i la seva àrea metropolitana, i l'altra a Terrassa ho fa als clients de la resta de Catalunya. Tall de trànsit aquest dijous al matí al carril interior de la plaça de la Bicicleta entre la carretera de Rellinas, el passeig 22 de juliol i el passeig de les Lletres. El motiu són els treballs de col·locació del monument dedicat a la bicicleta que està previst inaugurar demà divendres a les 6 de la tarda. L'escultura és obra de Joan Martínez Maldonado. És una iniciativa de l'associació Bici Terrassa Club Biter i ha estat finançada amb una campanya de micromecenatge. L'acte d'inauguració del monument a la bicicleta dona inici a la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura, que se celebrarà del 16 al 22 de setembre. Julia. La bajo al medio, al medio. Bajo. Bajo la cara. Abajo, abajo. Sí, abajo, abajo, abajo. Abajo. Pero no, si no, també us expliquem que Mina Aigües de Terrassa ha estat reconeguda per la transparència i la claredat de les tarifes. Aquest reconeixement parteix d'un estudi de l'Associació Espanyola d'Abastiments d'Aigua i Sanejament, on s'han analitzat els preus de 332 serveis d'abastiment i sanejament d'aigua de tot l'Estat. Mina ha obtingut una nota final de 8,6 sobre 10. Es tracta d'una qualificació superior a la mitjana dels serveis analitzats. L'empresa terrassenca té una nota de 8,9 en l'accessibilitat i un 8,4 en senzillesa. L'estudi avalua diferents aspectes de l'accessibilitat a la informació, com l'obtenció de la factura, l'accés a la tarifa des d'internet i la data d'actualització. Pel que fa a la senzillesa de la factura, es tenen en compte aspectes com si la tarifa consta de quota fixa i variable, si especifica la periodicitat dels blocs de consum i les unitats de volum consumit i preu, o si el preu està en castellà, català, gallec i euskera, entre d'altres elements. L'Ajuntament ha celebrat aquest dimecres a la tarda una reunió ordinària de la Comissió Informativa de Societats Municipals. La trobada s'ha celebrat al domicili social de l'empresa Prointesa, al carrer dels Talers. Promocions Industrials de Terrassa S.A. és una societat de capital mixta públic-privat de la qual l'Ajuntament i Foment de Terrassa disposen de la meitat de les accions. El seu objectiu principal és el de promoure el sòl industrial de la ciutat, fomentar l'activitat econòmica i social i projectar la imatge exterior de Terrassa. La reunió de caràcter públic està dirigida pel regidor Xavier Matilla, president de la Comissió Informativa de Societats Municipals. També hi han assistit representants de les diferents formacions polítiques del consistori. El Conservatori estén l'ensenyament musical a més escoles i instituts. Continua la col·laboració amb l'Escola Agustí Bartra i s'amplia a la Font de l'Alba i a la Sala Ivadrines. Com a novetat destacada, aquest curs sortirà la primera promoció del grau professional en l'especialitat de jazz i música moderna. L'Escola Municipal de Música inicia el nou curs amb la intenció de seguir complementant l'oferta educativa amb el foment cultural i el servei a la ciutat. El nombre de matriculats es manté en la línia dels cursos anteriors,
però superant lleugerament els 1.000 alumnes. D'aquests, el gruix és a l'escola de música, ja sigui a sensibilització, ensenyament bàsic o ensenyament avançat, mentre que 180 estudien al conservatori. Justament aquest curs sortirà la primera promoció de 8 alumnes del grau professional en l'especialitat de jazz i música moderna. L'escola de música pública, als conservatoris, d'alguna manera ens estem reinventant, intentant arribar a molta més població i volent o tenint la voluntat d'aconseguir ser el centre referencial musical d'una zona. A Catalunya hi ha 18 conservatoris i 4 escoles que poden fer grau professional. No és cap idea estranya el fet de pensar que aquests conservatoris tenim una certa obligació en la nostra zona amb tota la població. No? Actualment, al centre s'imparteixen 2 línies d'especialitat clàssica. La direcció del conservatori estudia demanar a la Generalitat una línia sencera de jazz i música moderna. A banda del miler d'alumnes que estudien presencialment a l'Escola de Música, l'impacte social del centre és de 250 alumnes més. Així continua per tercer any consecutiu el projecte Un infant, un instrument a l'Escola Agustí Bartra i fora de l'horari lectiu. I dins les hores de classe s'incorporen un taller de percussió a l'Escola Font de l'Alba i un taller d'instrument col·lectiu a l'Escola Sala i Vedrines. Aquests programes, destinats a alumnes de tercer i quart, volen acostar la música a entorns que no hi solen tenir fàcil accés. La col·laboració a les aules s'estén també a l'ensenyament secundari amb el programa Basket Beat, en aquest cas dins l'horari lectiu de l'Institut Montperdut. Es tracta de fer ritmes de percussió amb pilotes de bàsquet. També continuaran els convenis de col·laboració amb els instituts Torre del Palau, que és el de referència del Conservatori, Viladecavalls i Investigador Blanchard. Aquest dimecres a la tarda, el Saló de Plens de l'Ajuntament ha celebrat un acte de reconeixement als valors de la integració social. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, ha presidit el lliurament de diplomes a persones no vingudes que han cursat el mòdul C, anomenat Coneixement de la Societat Catalana i del seu marc jurídic. Aquest mòdul forma part de l'oferta formativa del Servei de Ciutadania i s'ha impartit entre el 7 i el 14 de setembre. La finalitat és promoure l'autonomia i la igualtat d'oportunitats de les persones immigrades i de les retornades a Catalunya, per tal d'assolir una major cohesió social. En aquesta ocasió han estat un total de 24 els usuaris de diverses nacionalitats que han rebut el diploma que acredita la realització d'aquest bloc de coneixement. Els restaurants locals El Cel de les Oques i Sara han estat reconeguts com a VIP gourmand de la guia Michelin. Es tracta d'una categoria gastronòmica de la prestigiosa guia que selecciona establiments de restauració amb una cuina de qualitat per sota dels 35 euros per comensal. El restaurant El Capritx és l'únic de Terrassa amb una estrella Michelin. Però a banda d'aquest, la prestigiosa guia reconeix El Cel de les Oques i El Sara com a restaurants VIP gourmand, una categoria gastronòmica que selecciona establiments amb una cuina de qualitat per sota dels 35 euros. Aquest és el tercer any consecutiu que El Cel de les Oques apareix a la guia VIP gourmand. El restaurant del xef Queco Martínez i la sommelier Imma Puig Mitjà és obert des del 2005 en un petit local del carrer de la Palla amb una capacitat d'entre 25 i 35 comensals. Aquest any han renovat la cuina, visible pels clients des de la sala, la carta de vins i l'oferta de pastisseria. La guia Michelin és una de les guies més venudes de gastronòmiques, llavors això fa que hi ha gent que ho segueix i que segueix les diferents categories, des del Big Gourmand fins a les 3 estrelles Michelin. No? Llavors hi ha gent que segueix els Big Gourmand perquè són restaurants que estan molt bé i que tenen un preu molt ajustat per al nivell de qualitat que tenen. El restaurant Sara porta 30 anys oferint cuina de mercat a l'Avinguda Abat Mercet. Ja fa 10 anys que la guia Michelin el reconeix com a restaurant VIP gourmand per la seva relació qualitat-preu. La intenció del xef, Albert Peláez, és continuar oferint cuina tradicional amb un toc de modernitat. Això sí, properament farà una reforma del restaurant per posar-lo al dia. Nota alguna cosa perquè es parla una mica més de tu, veient amb la guia que te va buscant puestos que siguin una miqueta així reconeguts. I sí, he notat alguna coseta, però no especialment que digui, oh, això és una bogeria, la gent que ve això, no. Però bueno, sí, a la llarga és molt positiu tot això. La guia Michelin ha reconegut enguany 49 restaurants catalans en la categoria VIP gourmand. Al Cel de les Oques i al Sara se n'hi afegeix un tercer a la comarca, el Can Ferran de Sant Quirze.
Obrim els esports amb un nom propi, el de Gemma Gutés, la referència ofensiva del Club Natació Terrassa Femení de Waterpolo, es retira. L'atacant argumenta manca d'il·lusió i abandona la pràctica d'aquest esport amb 27 anys. És, doncs, la tercera baixa sensible per al conjunt agarenc després de les de Maribel Cuesta i Paula Leitón. La referent en atac de l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa, Gemma Gutés, es retira als 27 anys. Així ho ha fet oficial aquest dimecres el Club Agarenc en un comunicat. La sabadellenca, doncs, segueix els mateixos passos que la fins ara capitana Maribel Cuesta. Després del fitxatge de Paula Leitón pel Club Natació Sabadell, Gutés es converteix en la tercera baixa sensible en el conjunt de Xavi Pérez. L'atacant del Club Natació Terrassa va arribar al club en només 8 anys. Va començar com a nedadora, però als 12 anys es passa al waterpolo i un any després ja forma part de l'equip sènior femení. La seva ràpida evolució va cridar l'atenció dels seleccionadors en categories formatives i el 2005 es va convertir en la primera waterpolista internacional del club, penjant-se la medalla de bronze al Campionat d'Europa Juvenil de Porto. Als 17 anys, el Club Natació Terrassa la cedeix al Club Natació Sabadell per afavorir la seva evolució com a jugadora, atès que el primer equip femení militava a segona divisió, categoria que no s'adequava amb les capacitats que estava mostrant aquesta jugadora. A les dues temporades al Sabadell, Gutés guanya 3 títols, 2 lligues i una Copa de la Reina, a més de disputar l'Eurolliga. A motiu de l'ascens a primera divisió del Club Natació Terrassa l'any 2008, Gutés torna al club on es va formar i esdevé en la waterpolista franquícia de l'equip, rol que ha desenvolupat fins la seva retirada. Des de llavors sempre ha estat entre les màximes realitzadores de la divisió d'honor femenina. Aquest dimecres a la nit s'han disputat 2 partits corresponents al grup B del Campionat de Catalunya Masculí d'hoquei herba. Un d'ells era el derbi entre la Gara 35 i el Vallès al Pla del Bonaire, partit que ha acabat amb empat a 2 gols. Els ratllats han estat més eficaços en atac en el primer temps i s'han col·locat amb avantatge de 2-0, però a la represa els groc i negres han equilibrat el partit abans d'acabar-se el temps reglamentari. Amb aquest marcador, el Vallès suma el seu segon punt al campionat, mentre que la Gara 35 en té un. De moment, el líder en solitari és el Reial Club Polo, amb 6 punts, després de guanyar els 2 partits disputats fins ara. Aquest dimecres s'ha imposat per 2-6 en línia 22 al federatiu. Aquest proper cap de setmana hi haurà més partits d'aquest campionat de Catalunya, amb especial atenció al derbi del grup A entre l'Atlètic i el Club Egara a Can Sales. Es jugarà dissabte a la 1 de la tarda. Els Terrassa Reds i el Club de Futbol Can Boada han arribat a un acord de col·laboració de cara a la temporada que ja ha començat. El conveni contempla que els 8 equips del Club de Futbol Americà entrenaran i jugaran tots els partits com a local al camp de futbol del Can Boada, compartint així aquesta instal·lació. Recordem que fins ara els Terrassa Reds havien d'entrenar i competir a les pistes de Can Jofresa, la seva seu en els últims 12 anys, un equipament de per si saturat a l'estar compartit per altres entitats de la ciutat. Així doncs, els Terrassa Reds estrenen seu en una temporada on també compten amb nova junta directiva. Daniel Maldonado és el nou president en substitució de Gabriel Nieto, que ha renunciat al seu càrrec per motius personals. Maldonado, que ja formava part de l'equip directiu, ha estat exjugador, exentrenador i ja va ser president a finals dels anys 90. El Consell Esportiu Escolar ha presentat les novetats per al curs que tot just acaba de començar. Ha estat a la reunió d'inici de curs celebrada aquest dimecres al Centre Cívic President Macià, on hi ha assistit més de 100 representants dels centres educatius i de les entitats esportives de l'àmbit del Consell. L'esport escolar ja s'ha posat en marxa. Aquest dimecres, els responsables del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa han presentat les novetats del curs 2016-2017 als representants dels centres educatius i de les entitats esportives de l'àmbit del Consell. El seu president, Dani Nara, està l'encarregat de donar l'inici a la programació del curs. Entre les novetats d'aquest any, el Consell ha informat sobre el balanç conjunt de les classificacions de valors i de competició per a totes les categories dels Jocs Esportius Escolars, culminant així el projecte Envolem 5, que es va posar en marxa el curs passat. Una altra iniciativa novedosa és el nou format del programa multiesportiu, que rep una important modificació.
D'altra banda, s'ha presentat la resta de programes com el de promoció esportiva, el de formació i el d'esport de lleure per adults, que aquest curs oferirà a més del bàsquet, el voleibol i el futbol sala. En el context del programa cultural, aquest 2016-2017, el concurs del lema imatge girarà sobre la temàtica de la equitat i coeducació de l'esport. Això és fruit de l'adhesió del Consell Esportiu a la taula municipal pel pacte LGTBIQ. Hi ha intervingut Pere Cruells, membre del Club Esportiu Panteres Grogues, que ha impartit una ponència sobre la problemàtica del sexisme i l'homofòbia a l'esport. Aquest serà l'eix en què els alumnes hauran de treballar per a presentar-se al concurs. El tret de sortida de l'esport escolar serà el proper 22 d'octubre, amb l'inici de les competicions dels Jocs Esportius. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, rebia aquest dimecres el president del centre parroquial Sant Cristòbal, Miguel Ángel Moreno. Hi ha una representació de l'organització Guerreros Solidarios. En la trobada també ha estat present el regidor d'Esports, Dani Nart. La reunió ha servit per presentar a l'Ajuntament l'acte Zumbatón contra el càncer infantil, una marató solidària que es farà aquest diumenge a les instal·lacions del camp municipal de Can Anglada. La marató inclourà diverses activitats esportives i una masterclass de Zumba. L'objectiu, recaptar fons per a Oncolliga i l'Hospital Sant Joan de Déu. El Centre Cultural reviurà aquest dissabte els clàssics de Sang Traït amb l'Orquestra de Cambra. Ho farà amb l'espectacle Sinfonia de les Pedres i el Vent, de la mà de los Guardians del Pont, amb Quim Mandado i Martín Rodríguez i l'Orquestra de Cambra de l'Empordà. Als anys 80 i 90, Sang Traït eren el reducte heavy del rock en català. En més de 15 anys de carrera, els empordanesos van deixar uns quants himnes, com aquest Furtadora d'Ànimes, amb la qual van aixecar tot un Sant Jordi. Sang Traït va plegar el 2001. Ara, dos dels seus membres, Quim Mandado i Martín Rodríguez, juntament amb Joan Cardoner, conformen el power trio Los Guardians del Pont. Aquest dissabte recalaran al Centre Cultural de Terrassa, acompanyats de l'Orquestra de Cambra de l'Empordà, per fer un singular homenatge als vells temes de Sang Traït. Treballats amb grup heavy, amb un trio power trio, i una orquestra de cambra. Llavors és un contrast molt potent, no? Vull dir, i molt ple, amb molt de sensibilitat, amb molts... no sé, jo crec que la gent... De moment, la gent que ha vingut en els que hem fet s'ho ha passat molt bé. Adaptar una orquestra de corda al heavy ha estat feina de Carles Coll, que ha buscat ressaltar els matisos de les cançons. El que vam intentar va ser el color. El color d'un grup de heavy metal, però que tingui unes tonalitats, que no sigui blanc o negre, m'entens? Que els grisos i els puguin ser-hi, i això és el que nosaltres aportem amb una orquestra de corda. No, l'orquestra s'acopla a nosaltres, per dir-ho d'alguna manera. No, aviam, s'ha de ser conscient, no, que no és pas el mateix tocar tot sols que tocar amb una orquestra. Precisament ho vàrem fer perquè es noti el rotllo de l'orquestra, si no, no tindria sentit. L'espectacle s'anomena Sinfonia de les Pedres i el Vent i és una oportunitat gairebé única de tornar a sentir en directe a part de Sang Traït, ja que una reunió del grup és avui molt, molt improbable. A mi el millor que ens poden dir és que, hòstia, tu, aquesta versió no sé si m'agrada més així o com quan la feia Sang Traït. Això és collonut. Això és collonut que s'ho plantegin, no? Dius, hòstia, doncs val, eh? Com que amb el Sant Traït original no la tornaran a sentir mai més. Per tant, aquesta és la millor versió del món mundial que hi ha en aquest moment. Doncs bé, amb Sang Traït tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin, l'actualitat poden seguir-la a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona tarda.